I ara us convidem a visitar un dels habitatges més exclusius del planeta. Cada dia repassem de dalt a baix el lloc on viuen les celebritats a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa de Jeff Bezos. The tents go up, the sun goes down, campfire heats up, we gather round. Per qui no ho coneixeu, és el senyor d'Amazon, eh? Sí, home, sí, un dels homes més rics del món. I qui estem escoltant és l'Alexa, que canta també. Carai. Sí, aquesta és l'Alexa que canta. Oh, sí que canta bé. Molt. O sigui, jo l'Alexa que tinc a casa, si li dic que canti, em cantarà això? Sí, senyor. Ah, mira, molt bé, ja li diré. A veure, en Jeff Bezos té el rècord de comprar-se la casa més cara de tot Califòrnia. Molt bé, senyor. 165 milions de dòlars, i us haig de dir que Califòrnia no vindria a ser un lloc barat. Val? Ara, quan veieu allò de 4 euros de transport a comprar a l'Amazon, ja sabeu on van a parar, aquests diners, a la casa de Jeff Bezos. Us heu de fer el Prime, us heu de fer el Prime. Ah, sí? Bueno, també pagues. Clar, i tant. I poca broma amb la casa. Beverly Hills, cor de Hollywood, un casoplon que era ni més ni menys que de John Warner, conegut per ser uns dels de la Warner Bros. Carai. Ah, anem a la Els casa. Looney Tunes per allà. Ah, sí. Anem a la casa, mireu. És tan gran que entre la porta d'entrada i la casa hi ha un camí. Aquest camí té 3 carrils. Què dius ara? Sí, és com la P7. Si és que anava a dir, no? Hi ha un peatge, potser, per entrar o què? No, home, no. Ell No, que li has no de li cobrar... cal. No, home, el peatge és ell. Exacte. En fi, es tracta d'una mansió de 60.000 metres quadrats, 60 habitacions, piscina, pista de tennis i camp de golf. No sabem el número de lavabos. No ho sabem, això, eh? No, però hi ha el rumor que quan ha de fer pipi ve un repartidor d'Amazon amb una xibrelleta. O sigui que, per tant, amb 0 lavabos passaria ell. Descobrim una nova cosa de ric. La casa de Jeff Bezos té búnquer. Home, Això no ho havíem vist. Sí, però fa molt de ric, no? Tenir Sí. aquell refugi per si van maldades. Sí, senyor. No ho ha construït ell, ho ha construït el propietari de la Warner, perquè es veu que durant la Segona Guerra Mundial es va posar molt tonto. Era una època més convulsa, potser, Sí. que ara. Però ja que ho tens, tampoc no Clar. menyspreis, no? Un detall molt interessant és que el búnquer té 12 llits, i es veu que quan van construir-lo, la seva senyora li va dir, però escolta'm, per què hi ha 12 llits si nosaltres som 4? I el tio, que era un jefe, va dir, home, i el servei? Home, Qui ens servirà durant la guerra? Haurem d'estar tu i jo aquí sota i fer-nos la truita de patates? No, home, no. Clar, escolta'm, però bé, aquesta casa li ha passat de tot, amb el temps, i li ha sí? fet guanyar-se un sobrenom. La Casa Encantada. Amb aquest nom no venen moltes ganes d'anar-hi, oi? Que hi ha fantasmes? Bueno, més o menys. Hi ha una història que el senyor Warner va tenir una senyora, després de la senyora del búnquer, que no li agradava gens la casa. I anava canviant les coses a lloc sense dir-ho a ningú. I clar, el tio arribava, hosti, però si aquesta cadira estava en un altre lloc, si aquest moble no sé què. I clar, el servei enfeinat, què passa? La dona anar movent-ho tot. Ara, i la tensió es va anar posant a la parella, no? Que no parlaven, que cada dia hi havia silencis més llargs, fins que un dia la dona es va cansar i, segons diuen, es va presentar amb un buldòzer i tota la façana de la casa a terra. Què diu? Quina escena, això és de pel·lícula de la Warner Brothers, Sí, senyor. Em sembla que després es van separar. Podria ser. Podria ser. Es veu que en aquesta casa també anava molt Marilyn Monroe, tota la flor i la nata de Hollywood, i també hi anava molt de jove l'Steven Spielberg. Ah, sí? Què hi feia allà? Mira, saludava el senyor Warner, es veu que tenien guions originals del Hollywood clàssic allà, i clar, el tio es anava, els llegia, passava la tarda. A veure, Molt bé, ja ens en parlaràs algun dia, suposo, de la casa de Steven Spielberg, tot i que ets un aficionat a anar per llocs a saludar la gent, eh? Steven Spielberg. Exacte, Mira. Steven Spielberg, abans de començar a ser director de cinema, es colava als estudis de cine i feia veure que era director, que era productor, Sí, fins que senyor. li van donar feina de veritat. home, de fet, també recordem que hi ha una casa que és la de Peter Jackson, que també l'havia visitat Steven Spielberg. Veus? Segur que totes les cases les ha visitat. En fi, ja per acabar, us podeu imaginar que hi ha un cinema, sent de qui era aquesta casa, un jardí més gran que l'Amazones i, evidentment, porter, perquè que no sigui que vinguin els d'Amazon a portar un paquet i no trobin a ningú. Que ha de fer una ràbia, això. Imagina't que demanes tu mateix, siguent l'amo d'Amazon, i et deixen... No et passen. I primer intento fallido d'entrega. Això no li passa a Jeff Bezos. La casa de Jeff Bezos, un dels homes més rics del món, el propietari d'Amazon, avui a Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales.